Espera, que em passa allò de que se'm veu el nas. Llavors... que és molt lamentable. Bones, què tal? Hem vingut aquí al centre de Barcelona, concretament a l'Arc de Triomf. Estem aquí sota de l'arc, es pot veure, fantàstic. Càmera, Lluc, gràcies per haver vingut. El que farem és parar a la gent, fer un petit concurs que es diu Catalunya Teen Challenge. Preguntarem a joves algunes preguntetes sobre Catalunya. La qüestió és que tots els que participin s'enduran aquesta fantàstica samarreta de la diada d'aquest 2020, una diada estranya, una diada diferent, on haurem de sortir als balcons, on haurem d'apuntar-nos perquè hem de mantenir les distàncies. Hi haurà 100 punts per tota Catalunya, per tot el Principat, per celebrar aquesta diada 11 de setembre de 2020 tan estranya. Per tant, nosaltres anem a regalar samarretes, aviam aquí ens trobem. Anem a veure què passa. El canal d'en CC. D'aquí, d'en CC. Com estàs? Bé, anem fent, estem bé com podem. Tens un TikTok també. Tinc un TikTok, tinc un canal de YouTube, em dic Putunicorni, si em voleu seguir. Puto Unicorni, has tingut problemes per aquest nom o no? No. No et censuren? No, perquè com estan les dues en bu, doncs encara cola. Has anat a alguna diada anterior? Sí, des del 2009 no me n'he perdut cap. Tens la forma de demostrar una foto a l'Instagram o alguna cosa? Sí, no en dec tenir, però... Busca. Sí, que la tinc, sí. Me sembla que la vaig penjar. Vale, senyala. Estem moníssims. Es veu? La blava, sempre la blava. Ets d'aquí a Barcelona? A Sant Boi. Sant Boi, molt bé. Has vingut amb tren? Sí, Bé, la Renfe? sí. No, perquè a vegades no va molt bé la Renfe. Tu quina estelada tens? La que és amb el triangle blau o que només és groga o vermella? Amb el triangle blau. Per què? T'agrada més? Bueno, la que tenim des del principi, des de que vaig néixer, quasi. Des de que bonic, molt bé. Vas néixer quasi envoltat amb l'estelada. Fanatisme. Em dic Albert Roig i em podeu seguir a TikTok, al Roig. Has vingut des d'on? Soc de Vilanova, bueno, visc a Vilanova. Quants presidents ha tingut en total la Generalitat de Catalunya? Tens 4 opcions. Opció A, menys de 50. Opció B, entre 50 i 99. Opció C, entre 100 i 130. Opció D, més de 130. Jo diria que la C. Pot ser? La saps? Si la saps, no és la C. És una mica més. La D. La D. L'actual és el 131. Com et dius? Ània. Ània? Carmen. Carmen, sou d'aquí a Barcelona? Sí. Als països catalans, que és Catalunya i altres regions, sabeu alguns altres llocs on es parli català? Que no sigui Catalunya? A València. València? Mallorca. Mallorca? I va, un més. És un país molt petitet del Pirineu. Andorra. Molt bé. Com et dius? Júlia. Júlia. Elga. Elga? Ginés. Jo ara us ensenyaré unes fotos i m'heu de dir el primer que us vingui al cap. Primera foto. El primer que us vingui al cap. Fatxa. No la puc dir. Españoles y muchos españoles. Porc. M'ha sortit així? Què us ve al cap? Ui, que feo. Bueno, ui, que feo, ja, ho dono per bo. Arriba España. Arriba a Espanya. És això. Un altre fill de puta, és que... Oh, bueno, posarem un pip. Dictadura. Dictadura, molt bé. Ui, és que sóc igual d'aquell, pobret. És que també seria un porc bastant gran. Més gran que l'altre. Vale, un És el porcàs. porc gran. Exacte. Que manda mucho, ¿no? Manda mucho aquest. Manava molt, i potser encara una mica aquí a Espanya. Desgraciat. Qué cara. Qué presumido, ¿no? Que presumido, sí que és presumido, sí. Ai, aquest em fa pena. Et fa pena aquest, eh? Em fa pena, sí. Ara digo vosaltres. Què et ve al cap? No sé, a veure... Ràbia, m'agrada. Següent foto. Injustícia. I aquí no et puc dir paraula, aquí és que aniria, però és que aleshores vindria ell i em diria, Exacte. mira, allà, veus la cosa aquella? Que ha jutjat els que ara estan a la presó, els catalans que estan a la presó. Què us ve al cap? Que està de Que és pose. molt dolent. Que és molt dolent. Molt bé, estic d'acord. I aquest? Qui és? Sí, el rey. Què us Sí. ve al cap amb aquest? Que está diciendo adiós. Que és molt listo i se va. Que bonista. Pues sí. Mucho robo. Enterrem-lo. El fugao, ben fugao. Pues... Morro. Hipocresía. També, m'agrada. Última, a l'actual cap d'estat espanyol. El rei. Ui, perdó. Bueno, però aquest... Jo el conto, el conto com a reacció. Molt bé. Molts diners que té. Molts diners que té. I de quina manera els té, no? Que rico. L'altre, que aquest el podríem posar al revés ja i... Vinga, Ja ho tenim. fora. Ja ho tindríem fora. Sabries cantar-me algun tros dels Segadors? Catalunya triomfa. Tornarà a ser rica i plena. No tinc ritme? Aquesta gent
tan ufana i tan superba. En puc fer la versió, no sé, Coopera. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena. Endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba. Tens 15 segons per fer un discurs com si fossis la presidenta de Catalunya, que series la primera dona, que no hi ha hagut mai cap dona. Catalanes, catalans, sabeu de sobre que aquest és el nostre país. No us tireu enrere, tingueu uns collons i uns ovaris com Déu mana, perquè si no, això se'ns en va a cagar. Ciutadans de Catalunya, sóc l'Albert Roig, el vostre president, i us dic que, sisplau, tirem endavant. Que espero que canvieu, perquè últimament els presidents, en aquest cas d'Espanya, no són molt bon exemple, així que espero que a Catalunya tinguem millors exemples per seguir. Molt bé. Esteu d'acord, consellers? Sí. Hola, bona tarda. Aquí estem a Barcelona. Ha plogut una mica i... Aquí, algo, mobilitzem-nos, sortim als balcons, que hem de sortir als balcons aquest any. Ara toca balcons perquè necessitem distància, mans i mascareta. Déu per la vostra terra i amunt Catalunya. El 15 exacte, sí senyor, sí senyor, sí senyora, sí senyora. A partir de la setmana que ve es proclama la República de Catalunya. Boníssim. Moltes gràcies. Mira que xula. Molt bé. Que si me la poso. Vinga, vinga. Boníssima de moda. A més ara està de moda això, de dos capes, no? Exacte. Doncs ja està. Sí senyor, ara sí. Sou tots de Barcelona? Deixa Granada. A Granada! Molt bonic Granada, 13 anys aquí. 13 anys aquí. Mireu, ensenyeu les samarretes. Campions, moltes gràcies per participar. Mira. Que ara te dirà gran la S, xato. No, bé, prou bé. No, el problema és de llarg, sempre és de llarg. Molt bé, doncs hem comprovat que els joves estan prou informats. Això que la independència és de boomers no és tan cert. Bueno, alguna ajuda els hem hagut de fer. Però bé, ha anat prou bé. Moltes gràcies. Espero que us hagi agradat. Si és així, compartiu, feu like i totes aquestes coses que diuen els influencers. Adéu, fins la pròxima.